Capítol 5. El forn de calç. Però la vida dels pobres és la vida dels pobres. No pot pas canviar tant. I el que va passar fou que al cap d'uns anys, quan Vicenta ja era casada i tenia els 5 fills, a un senyoret de barret i bastó, que era campana grossa, li vingué la idea de fer-se la casa al costat del forn, allà a les afores del pobre, que el metge li havia recomanat a la seva senyora, de natura delicada, un ambient més tranquil que no el pas del de ciutat. I una vegada feta la casa i instal·lat en la família, un bon dia el va començar a molestar l'olor, o el soroll, o vés a saber què, perquè d'allò no se n'havia tret mai la clarícia. Només que al senyoret li molestava tenir un forn al cas del costat de sa casa, i com que els rics sempre inicien amb la seua, havia aconseguit tancar-nos ell. S'havia ficat a la butxaca tots els qui manaven al poble, el secretari de l'Ajuntament, el jutge, l'alcalde i finalment entre tots havien trobat alguna mena de previsió que els fou tancar el forn. I com que ni Ramon Alemany, ni el gendre, ni la resta de la família tenien diners per a posar-se en mans de la justícia, doncs així s'havia acabat la història. De manera que un dia per altre s'havien quedat sense forn i sense res. Uns calciners en la misèria. Fins i tot el capellà s'havia posat de part del senyoret i li havia dit un dia a Vicenta, de confessió, que s'havia de pensar en els altres i no ser tan egoistes. Egoistes? Havia pensat ella. Amb 5 fills que mantenir i l'única manera que tenien de guardar-se el pa? Del forn en vivien ells, els seus pares i el seu germà Miquel. Què volia dir amb això d'egoistes, senyor rector?